Altra cosa, la moral, ja sabem que tot això pot anar bastant lluny, no? Jo crec que potser la cosa que ens ha marcat més, que sigui la religió que sigui dintre del cristianisme, és l'idea del pecat, no? Aquesta introspecció individual al qual cada cristià ja fa com un exercici. Bé, potser no és tan original, nel sentit que, per exemple, a l'antic Egipte, nel llibre del mort, hi ha com una confessió negativa, en diem, jo no he fet això, no he fet això, no he fet això. Ara bé, portat al grau de sofisticació en el qual ha arribat el catolicisme, entre altres, tenim pecats capitals, inclús que van ser com actualitzats, no? Contra, per exemple, el medi ambient, etc. Bé, tot això crec que hem de saber una mica, avui dia, d'on venim en el cristianisme, no? Per entendre una mica què està en joc, com funciona i per què reacciona així.